que la festa del patró de Cerdanyola, Sant Martí, ens vam posar a fer-la. També vam intentar recuperar, i la vam recuperar, la festa del Roser de Maig, que tampoc es feia. També ens vam posar per recuperar la revetlla de Sant Joan amb la flama del Canigó que ens baixava d'allà dalt, que tampoc es havia fet. I també vam recuperar el Carnestoltes. Bé, ens bullia la sang, era normal, i teníem sobretot moltíssimes ganes de girar la truita i de canviar aquella imatge i aquella manera de funcionar grisa i trista, sobretot trista i grisa. Així es va néixer la comissió de festes, justament en aquest encreuament, carrer Sant Ramon amb carrer Santa Maria. Com ja sabeu, la majoria, des de fa uns anys, s'ha anat organitzant diverses activitats per commemorar aquests 40 anys de la Comissió de Festes Sant Martí. I avui, per cloure aquesta celebració, ens ha semblat adient fer-ho amb un gest ple de simbolisme. Lliurar la ciutat al símbol de la nostra entitat, la figura del Martinet, l'entranyable i petit personatge que ens identifica i que a partir d'ara presidirà aquesta font. A molts llocs d'arreu trobarem una font escultòrica que li dona personalitat als pobles. La Font del Gat, la Font Picant, la de Ferro... Moltes, n'hi ha moltes i a molts llocs. Però a partir d'ara, a Cerdanyola podem dir, i amb molt d'orgull, que tenim la Font del Martinet. Divendres passat es va celebrar el Dia Mundial de l'Aigua i es va semblar dient fer-ho coincidir amb aquest acte d'inauguració. Des d'aquesta font volem que en regi aigua i alegria, que faci ciutat i que el seu esperit estigui proper a la gent, al carrer on va néixer tot aquest projecte. L'aigua és un element imprescindible per la vida i els valors del Martinet també ho són. És alegre, optimista, constructiu i ens agrada relacionar-lo amb el lloc on va néixer la Comi, en forma de font que raja aigua o el que calgui. Així que ens fa molta il·lusió poder lliurar a Cerdanyola aquest present i agrair a totes que han contribuït a fer realitat aquest projecte, que són l'Ajuntament de Cerdanyola, la regidora de Cultura i el seu equip de tècnics, els membres de la Brigada Municipal, i també reconèixer a totes les persones que han treballat i treballen actualment a la comissió, i sobretot els companys de la nostra entitat que al llarg dels anys ens han deixat quan no tocava. Un record per Vicenç Ventura, Núria Pont, Enric Piera, Xavi Costa i Sam Morata. Ells avui estarien orgullosíssims de poder compartir aquest Martinet amb tothom. Moltes gràcies. Bon dia. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, primer que tot, per deixar-nos estar aquí avui. Per nosaltres és un plaer i avui és un dia de donar les gràcies i n'hem de donar moltes. Primer que tot, m'agradaria donar les gràcies a aquest fet tan altruista que és donar alguna cosa a la ciutat. És una cosa que sembla molt fàcil però que a la vegada és molt difícil, val? I una entitat com és, ja no sé com dir-vos, perquè sou la comissió de festes, sou la Comi, sou la Constància, tots vosaltres heu anat treballant perquè això sigui possible, o sigui que moltíssimes gràcies. I bé, 40 anys, diuen que avui acaben la celebració. Jo no m'ho crec, vale, que l'acabin, perquè fa un any i mig ja la vam començar i em sembla que avui no l'acabareu, perquè teniu moltes coses en projecte. Doncs, quan vulgueu, el racó del Martinet. Descobriran aquest Martinet que és l'orgull nostre i volem que sigui també de Cerdanyola. Aquest és el nostre Martinet.